Skoda Jorro Import. Vehículos eléctricos. Modelos Enyaq y Enyaq Coupé. Nueva gama de vehículos SUV, Kamiq, Karoq y Kodiaq. Turismos Fabia, Scala, Octavia y Superb. Skoda al completo. Más de 120 vehículos de ocasión con garantía Daswell Auto. Chapa, pintura y mecánica multimarca. Atendemos todas las compañías de seguro. Skoda Jorro Import. Frente Dulcesol. Skoda Jorro Import patrocina el Magazine Diari de Telesafor. Hola, què tal? Molt bona vesprada. Estem ací en l'hotel RH Baidén de la platja de Gandia perquè arriba el temps de Magazine a Telesafor. Recorden que els acompanyem cada dia de dilluns a divendres. Una primera edició a les 14 hores i després hi haurà repeticions. Però també disposen de la nostra pàgina web telesafor.com i ahí poden recuperar qualsevol programa que s'hagin perdut o que vulguin tornar a veure i també estiguen on estiguen, si no arriba la senyal de televisió també es poden veure en directe en cadascuna de les edicions per streaming en aquesta web telesafor.com. Avui parlem d'una línia formativa que cada vegada té una major demanda per part d'estudiants i una major eixida professional. Parlem d'imatge i so. L'excusa per fer aquesta xerraeta amb els convidats que ara passaré a presentar-los és un tercer congrés del professorat d'imatge i so de tota la comunitat valenciana que es va celebrar a principis del mes passat de maig ací, a la ciutat de Gandia. I és que en Gandia, molt a prop d'ací, en el districte marítim, en el Grau de Gandia, tenim l'Institut Vélez Events, que és un dels nous centres que hi ha on estudiar imatge i so públics en la comunitat valenciana. I sembla que és tot un referent, ens ho explicaran, però abans de presentar-los als convidats que ens acompanyen, ací, en l'hotel RH Baidén, en l'espai de la platja de Gandia, veiem aquest vídeo per a introduir aquesta qüestió. Tenim el cicle de grau mitjà de videodj, videodjockey, els cicles superiors de so, d'il·luminació, de producció, de realització i animació 3D i videojocs. Les pràctiques es solen fer en estudis d'animació 2D o 3D, en estudis que fan videojocs, en estudis d'audiovisual, també és habitual, o estudis de publicitat, fan diguem-ne màrqueting i aquest tipus de coses, i també en estudis d'arquitectura. Els estudiants del cicle de so solen anar a empreses que fan espectacles, com ja he dit, algunes productores de televisió, alguna ràdio i alguns estudis de so també. Una xicoteta a part del cicle d'animació 3D. Inclou el concept art, el dibuix, inclou modelat, il·luminació, que li digueu nosaltres color, i després tot el que és exportar, o bé per a una animació, o exportar al motor de xocs, d'un videojoc. La parte que más me ha gustado, yo creo, de este ciclo ha sido, yo creo que toda la parte más visual, todo el tema de cine, pero también me ha sorprendido la parte de televisión, todo el tema de control, todo eso, era una cosa que no me esperaba que no se me fuese a gustar tanto y la verdad es que lo he disfrutado mucho. Creo que
las prácticas es una cosa muy buena que tienen los grados, porque sales de estar estudiando a ya poder trabajar como tal. El ciclo que estoy estudiando es un recurso muy interesante para acceder a empleos y trabajos relacionados con la animación, el entorno de los videojuegos, su creación, desarrollo e incluso distribución. Yo este ciclo lo recomendaría 100%, de hecho yo lo volvería a repetir. Creo que aprendes un montón, pruebas un montón de cosas y es muy divertido, sobre todo también porque justo lo que hacemos es audiovisuales y creo que ahí da muchísimo juego en esos campos del audiovisual. Ahí estava, aquestes imatges que s'introduís en els estudis d'imatge i so. I anem a veure, perquè hi ha molt que parlar al respecte, quin és el contingut, no? Les matèries que s'estudien en els diferents centres educatius, també les eixides laborals, que en són moltes. Per exemple, en un estudi de gravació musical, en el muntatge de concerts, perquè fa il·luminació o també el so, evidentment, en televisió, ràdio, cinema, en un estudi d'animació virtual, videojocs també, en discoteca, perquè també com a tècnic hi ha que treballar en aquest sistema també de so i de llums. Parlem de tot això i una nova llei també que afecta aquest futur del plantejament d'estudis d'imatge i so. Hi ha una associació que aglutina a tot el professorat d'imatge i so. És l'associació, com dèiem, que ha organitzat aquest congrés, tercer congrés, que s'ha celebrat en maig en la ciutat de Gandia. El seu president està amb nosaltres, Raül Carbonell. Raül, molt bona vesprada. Molt bona vesprada. Gràcies per la visita. I has vingut acompanyat per el responsable del Departament d'Imatge i So. Deia jo d'aquest institut, que el tenim així al costat, que anem a veure si és referent o no en el conjunt de la formació d'imatge i so. Ell és Julià Engon. Julià, molt bona vesprada. Hola, molt bona vesprada. Es considereu un institut de referent, el BLS Vents, pel que fa imatge i so? A veure, ens considerem un institut de referent? Possiblement sí, perquè portem 20 anys ja així i perquè tinguem multitud de cicles, no? Som el centre que més cicles té i, clar, tinguem molt alumnat i fins fa poc cobríem tota la zona que va des d'Alacant fins a l'Horta de València. Per tant, teníem molta població a la qual donar satisfacció, no? Així és. I tal, doncs, vulguis que no, doncs, això sempre fa que molta gent de totes les comarques centrals mos tinga de referent. Així és. Raül, tercer congrés es va celebrar a principis de maig així en Gandia. El 2017 es va crear l'associació que presidixes, no? Sí, sí. Clar, per el temps que porta, no? Imatge i so, sembla que 2017 com que va costar un poc crear el professorat, però jo crec que seria necessari, no?, crear, aglutinar el professorat, donar l'increment de l'interès per als estudis de d'imatge i so. Sí, perquè la imatge i el so i l'audiovisual en general ha sigut algo que ha anat creixent progressivament. No? Ara està per totes bandes, però no passava el mateix fa 20 o 30 anys. Per tant, els estudis d'imatge i so també han anat implantant-se cada vegada més per tota la comunitat valenciana. Fa 20 anys sols hi havia dos centres públics en la comunitat valenciana, un en Torrent i un en Alacant, però a poc a poc s'han anat creant aquí en Gandia, en Paterna, en Castelló, en Almassora, s'ha creat recentment també un en Benidorm, van apareguent són nou, no? En total, més centres. Públics. Ara ja tenim nou centres en tota la comunitat valenciana. I això ha fet també que cada vegada n'hi hagi més professorat d'imatge i so. Clar. Per tant, a poc a poc vam anar veient la necessitat d'associar-nos, perquè contra més professorat érem, més necessitats teníem, més reivindicacions teníem també, i era una manera també de, per exemple, demanar a la conselleria, reivindicar de cara a la conselleria les necessitats que teníem, doncs, a lo millor en equipament tècnic en els centres, que no estaven ben equipats, o també per ajuntar-nos nosaltres, com fem en el Congrés, per a compartir les coses que fem, perquè al final estem explicant el mateix, no?, tots, en cada un en el seu centre, i què millor manera, no?, que intercanviar els procediments i les coses que fem per aprendre uns dels altres. Per això és un poc les inquietuds que van crear
que es fer a l'associació en 2017. Augmenta l'interès, la demanda de joves perquè fa la vostra experiència, perquè Julià, tu estàs en el Vélez Events, tu Raül? Jo estic en el IES Henri Matisse de Paterna. En Paterna, ací en el Grau de Gandia, heu notat que hi ha un augment de l'interès dels joves per cursar imatge i so. Sí, jo no sí. sé si per allò de l'eixida tan ampla laboral que té. Sí que hi ha molt d'interès també. Bueno, la mostra és que hi ha més centres i que l'administració ha tingut que obrir centres perquè la demanda era molt gran. Raül i jo comentem de vegades que bueno, abans estaven també dient nosaltres sempre tinguem llista d'espera. Per què? Pues perquè són uns cicles que en els últims anys el món de l'audiovisual, de la imatge, del so està present en tots els jocs. Sí. Portem un mòbil des de fa ja uns anys en la butxaca, hi ha molt de consum audiovisual, estan les plataformes, qualsevol empresa, botiga, té el seu perfil social i necessita omplir això d'imatges, de vídeos, de sons, d'àudios, necessita tindre una finestra de cara a l'exterior en el qual comunicar-se. I per a fer això fan falta professionals. I clar, és un món bastant atractiu també per a molta gent i això fa que molta joventut i no tanta joventut, perquè també tinguem gent que ve de la universitat i es reenganxa al món de l'FP. Primera perquè veu que és un ensenyament molt més encarat i dirigit, pràctic, que se concentra més, i perquè té molta més eixida professional. Sí. I el ventall, conforme tu has dit, és immens. Clar, jo he dit unes pincellades, no res, de les moltes opcions que hi ha. Clar, és important el que acabes de dir, volia aprofundir allò de gent que no està per a perdre el temps. És a dir, anar directament al que interessa, a la pràctica, perquè està grau mitjà, grau superior, que són 2 i 2 anys. A partir d'ahir ja es pot uno continuar en la universitat, però ese lligam amb l'entorn laboral és important, no només aquestes pràctiques dins del mateix centre, sinó també fora. I això és un plus que la joventut avui en dia, per allò de no perdre el temps. Mira, nosaltres, tots els centres, els cicles que més demanda tenen són els de grau mitjà, que és el grau mitjà de videodisc jockey i so. És un nom que la gent quan ho sent pues pensa que l'alumne va estar tot el dia punxant música en la discoteca. After hour. No és exactament això. Sí. No? Se prepara un tècnic auxiliar d'imatge i so, podríem dir, que aprèn il·luminació, aprèn fotografia, aprèn so i aprèn també una part de vídeo. És a dir, aprèn un poc de tot, no? Perquè està preparat com per a fer cobertures xicotetes cobertures, no? De lo que és una instal·lació d'imatge i so en qualsevol lloc. Sí. Per exemple, en un hotel, no? Tu vas a un hotel i el cap de setmana o per les nits, no? N'hi ha una xicoteta discoteca, una animació, pues aquests llums, aquests sons, no? I aquests micros que s'han d'instal·lar, es posa un tècnic d'imatge i so. Sí. Però en una sala de conferències, en un teatre, en qualsevol lloc, avui en dia, n'hi ha aquesta instal·lació de microfonia, d'altaveus, de llums, i se necessiten tècnics preparats per a fer aquesta cobertura. I a més, és el futur, per exemple. He comentat jo, entre algunes eixides, en un estudi d'animació virtual, estem parlant no del futur, del present, anar a més en el futur pròxim. Sí, perquè aquesta vessant més d'animació 3D és una vessant molt més nova i que actualment també multitud d'empreses necessiten mostrar-li als seus clients com quedarà el disseny del seu producte, la construcció que van a fer, i la gent volem veure-ho tot i no volem veure moltes voltes sobre un paper en 2D, en unes ratlles ahí, sinó que volem veure una imatge doncs immersiva que tu puguis posar en la tele, en el mòbil, i poder pegar-li la volta, poder entrar, que la càmera passege per la que serà ta casa, o com quedaran unes ulleres posades en una cara de diferent. Sí. Vull dir, és crear una animació, una realitat virtual també, i bueno, la part de videojocs, que bueno, això és un boom, també està perquè, clar, partixen des de zero, des de crear la història, però també, sobretot, crear el decorat, les pantalles que has de passar, els personatges, el moviment dels personatges. Vull dir, tenim una part molt creativa en la que t'has de
cal fer el cap per a contar una història, tens que tindre un bagatge cultural, i també està la part més tècnica, que és posar això en pràctica, posar això en números, posar això en quadros i saber-ho fer. No? I, així és. Sí, sí. I clar, per aquest potencial, no?, que té quant a inserció laboral, estem en un territori, el territori valencià, que és una destinació turística per excel·lència, i precisament el turisme s'alimenta molt d'aquestes noves tecnologies, perquè són noves formes de treballar. I tornem a enllaçant allò de i l'estudiant, la estudiant, t'imagina això, s'empapa en la mateixa empresa fent les pràctiques. Sí, nosaltres estem molt en contacte amb tot aquest tipus d'empresa, perquè és necessari. Els professors som els primers que hem d'estar en contacte amb l'empresa, sí, per a reciclar-nos també, no? I conèixer com evoluciona el món professional. I els alumnes, a través de les pràctiques de formació en centres de treball o també a través de la formació professional dual, durant el procés d'aprenentatge també estan en contacte amb les empreses per a aprendre les tècniques, les innovacions i com evoluciona el món laboral. En aquell tercer congrés, a principis de maig, eren vora 70 docents els que es vareu reunir, i a banda d'intercanviar aquestes experiències, parlem d'aquesta nova llei d'FP que vos afectarà, jo suposo que per a bé en el futur, en quin és el tipus d'afecció que farà aquesta nova llei de FP en imatge i so amb vosaltres? Jo crec que és una primera llei aixina d'FP concreta i que desenvolupa moltes coses que abans eren bastant difícils de fer. Normalment, doncs, els estudis solen ser tancats, ni al primer, ni al segon, este mòdul, el temari és este, i la nova llei el que planteja és una flexibilització. És a dir, depenent del territori en el que està l'institut, de la demanda empresarial, del sector econòmic, els estudis se poden replantejar o reorientar en alguna part pensada per a que el sector social i empresarial de la zona pugui satisfer les necessitats de personal, no? Sí. Perquè, clar, formar una persona és un procés llarg, encara que 2 anys pareix que no siguin res, però és un temps i després n'hi ha que reciclar-se contínuament, i per tant necessitem professionals que solucionen les necessitats de les empreses. I en aquest sentit la nova llei permet més flexibilització, permet mesclar assignatures per a aconseguir una meta final, permet doblar assignatures en professors diferents per a tindre diferents visions del que és el projecte final, li se dona més pes a l'FP dual, és a dir, a que una empresa estigui en contacte amb el centre i pugui tindre un tutor allí i que aquella persona pugui ensenyar-li les coses que potser el centre no pot, o coses que és molt difícil que en el centre aprenga perquè es treballa en equip o treballa en una superproducció, i aleshores és més profitós fer-ho en una empresa que no allí, i perquè la part de l'empresa sempre l'orientarà una miqueta més a les necessitats d'aquesta empresa en aquest sector, perquè l'objectiu final és que l'alumne se quede treballant en l'empresa. Clar, és fer una formació a la carta. Alguna part, no tot, el gros sí que forma part, que tots tenen el mateix, sí, la base, però en alguns detalls o en algunes coses, però totes les empreses no treballen igual. Clar. O els clients que tenen tampoc volen el mateix tipus de producte, i a lo millor, doncs, aquesta part més específica la donen allí, o l'empresariat s'encarrega de... I altre aspecte que podríem dir de la llei també seria el tema de les metodologies actives, el treball per projectes, que jo crec que no sols és de la FP, sinó en general de l'educació, però que en la FP té molt de sentit, el treball per projectes. S'acaben un poc les classes magistrals, no?, del professor impartint classe a uns alumnes que estan sentats en un pupitres, perquè el que volem és ensenyar a fer, que els alumnes aprenguin a fer coses, no?, més que estiguin memoritzant o atenent una explicació. Sí, sí. Tal qual. I nosaltres, pues, sí que estem posant molt d'èmfasi en fer projectes reals per a que l'alumnat aprenga a gravar o a editar o a il·luminar, fent realment un projecte que té sentit i que ells veuen que quan els plantegem, pues, té un treball per davant, però al final acaba en una realització que a ells els satisfà molt, els motiva molt, i que han après fent un camí, no?, molt més pràctic i més dinàmic. De fet,
nosaltres ens coneguem de fa temps i abans de la llei ja fem aquest tipus d'experiències, no? I l'alumnat és molt més agraït. S'avançaven perquè moltes lleis sempre acaben una miqueta resolent demandes, no? I nosaltres fa temps doncs, que treballem intentant no anar allí a classe, exposar el tema, la gent prendre apunts, se'n va a casa, memoritza i vale, una altra cosa. Sinó que, això pront s'oblida. Clar, això no funciona. Això funciona en el moment. Estudies i funciona en el moment. Però clar, el nostre repte és posar a l'alumnat davant de problemes, de reptes, de projectes i dir anem a solucionar-ho. Tinguem un client que és el xiringuito de la platja de Gandia X. I esta persona necessita, bueno, té un perfil de TikTok, d'Instagram i tal, i necessita visualitzar el seu negoci per a la gent jove, no? Diguem-ho així. Aleshores, nosaltres anem allí i li diguem, mira, som alumnes de tal centre, en este cas del Vélez, volem fer un treball real, el nostre treball és encarregar-se de la part visual de la teua empresa, quines necessitats tens, i aleshores el que intentem és que aquesta persona, que és real, tinga una necessitat real i l'alumnat al llarg d'un trimestre pugui anar elaborant aquest producte per al final del trimestre dir-li, mentrestant hi ha feedback, no? Per a que el client digui, això no és la línia que m'agrada, m'agrada un altre tipus de producte i com això... un verdader client, que es puguen trobar en una situació real. És que moltes voltes han sigut clients reals. Nosaltres, a Cinel Vélez, per exemple, fa un any vam fer un reportatge per a l'Ajuntament de Gandia, per a la secció de patrimoni, i vam estar en contacte amb el servei d'arqueologia, la regidora, i vam estar ahí, i és un vídeo que tenim per a promocionar. Perquè el client era un client real, o un magatzem de taronja, no? Doncs també era un client real que es dona el seu feedback i a l'alumnat també el posa en una situació de dir no és un treball de classe que tinc que fer, el faig, trac el que pugui, ja, sinó que realment ell té que donar la cara davant d'un client a banda del professorat, no? I això és una cosa que en les classes de parlar no està. Estem ja a la recta final de la xerraeta. El 2017 es va crear l'associació. Tu estàs presidint-la, Raül, des de la seva creació. Jo demano el relleu, però no n'hi ha manera. De vegades costa que vingui algú darrere a replegar aquests càrrecs. Clar, sou tot el professorat d'imatge, això està associat o n'hi ha gent despenjada? Bueno, ara mateix som 92 professors associats, estem a punt d'arribar allà al centenar. No tot el professorat està associat. És important estar associat. Però jo crec que sí que és molt important estar associat perquè tots compartim interessos comuns. Per tant, jo crec que l'associació en aquests moments està reivindicant de cara a l'administració les necessitats que té la família professional i estar associat sempre és donar ese voto de confiança cap a la directiva de l'associació per a continuar lluitant i demanant coses que ens beneficien a tots. A banda d'enfrontar-se, no, d'aplicar i adaptar-se a aquesta nova llei, en aquest marge que s'amplia d'adaptació a la situació, a l'entorn de cada centre, teniu alguna reivindicació que estigueu ahí, que sigui una línia de treball des de l'associació, parle, pel que fa imatge això, o teniu tot el que necessiteu? Mira, nosaltres sempre tenim un problema que és l'equipament tècnic. Anava a dir recursos en el centre, anava a preguntar. L'equipament tècnic audiovisual és molt car, ara més barat perquè la tecnologia s'ha baratit molt, però necessitem càmeres, focos, taules de so, és material que costa diners. I que a més se va quedant obsolet perquè una taula de so de fa 20 anys no val i una càmera de fa 20 anys no val. Perquè la digitalització ha fet que això evolucione moltíssim. Si el mòbil se'ns queda en 2 anys obsolet, el mòbil que tenim cada un de nosaltres, doncs imagineu aquest equipament que també se queda obsolet perquè tot evoluciona. Per tant, sempre tenim aquesta reivindicació constant davant la conselleria que han d'actualitzar l'equipament
que sí que és de veure és que fa poc ens han fet a tots els centres una bona inversió d'equipament, que agraïm molt, però estem sempre en aquesta lluita de no se pot fer cada 20 anys, sí. Fer cada 5 anys, més freqüentment. Igual que els ordinadors, no? Perquè utilitzem ordinadors amb targetes gràfiques molt concretes que han de tindre unes característiques concretes per a l'edició de vídeo i per a les animacions en 3D. I això fa que requereix una inversió forta de l'administració. I un poc això és la major lluita que tenim contra la conselleria, amb la que ens portem superbé i tenim molt bona sintonia i sempre ens escolten tot el que demanem. Ara venen canvis. Vull dir-ho. Ara venen canvis. És el moment d'aprofitar, quan està recent, la conselleria, que tenim, està a full, les ganes d'invertir, pues és el moment d'aprofitar, que darà la porta al conseller i dir, abans de que ja... Per això està l'associació, per a que quan estiga el nou director o directora general de formació professional, l'associació és la primera que arriba allà a presentar-se. I a dir-li, mira, som nous centres, aquí, en aquestes característiques, per a que ja sàpiguen qui som els d'Imatge i So. Sí, perquè som un interlocutor vàlid que podem parlar en nom de molta gent i que en principi també tinguem en compte a tot el món, vull dir, no és que és només un sector, sinó que tenim en compte a tot el món i que, per tant, este grup pues, intenta fer les coses per a beneficiar l'ensenyament públic. I ahí, per a d'ells també crec que és més fàcil tindre un interlocutor que no vingui. Sí. I aleshores també... Important el tema de mobilitats internacionals, que també és un plus que afegís, que suma en la formació de l'alumnat. És un pilar fonamental. Sí, estem treballant també les mobilitats internacionals en el programa Erasmus, que la gent pensa que sol se fa en la universitat i no és cert, n'hi ha beques Erasmus per a tots els nivells educatius i des de formació professional en diferents centres d'Imatge i So estem treballant en aquestes eixides a l'exterior per a que els nostres alumnes facin pràctiques en empreses europees. Nosaltres, per exemple, tenim conveni, jo vinc ara de Finlàndia, de Helsinki, i hem tancat allí un conveni en una empresa que es diu Sanmedia, i l'any que ve tres alumnes nostres se n'aniran allí a fer les pràctiques. Però acaben de vindre també uns alumnes de Florència, en Como tenen ells convenis, nosaltres tenim també en Riga, en Letònia, no sé què, tenim convenis en empreses que estan en altres països. I això és contactar en un sistema de treball diferent. Però per a l'alumne és una oportunitat de créixer personalment impressionant. Professionalment és important, però jo crec que personalment un alumne en 18-20 anys se'n va 3 mesos a un país com els que hem anomenat, no? I jo crec que és una experiència vital que aprenen moltíssim i quan tornen són altres persones. Sí, es tornen un plus. Sí, tornen, perquè nosaltres tinguem alumnes que no han... Es va tan bé que es queden allí. S'han quedat, sí, en Alemanya. Nosaltres hem tingut alumnes que s'han quedat en Alemanya. Això està bé, és el que té la mobilitat internacional. Sí, està així. Pot ser que vagi bé i ahí és omplir les possibilitats, les opcions. I també per a la millora lingüística, que tanta falta ens fa també en idiomes. Una assignatura pendent que tenim ahí. Bé, abans... Hem vist al principi un vídeo que abans de presentar-vos, que és una competició molt concreta que s'ha celebrat recentment a la Comunitat Valenciana per allò d'intercanviar experiències, aquests àmbits competitius, també és un altre plus, no? És important també. Sí, en els Skills Comunitat Valenciana és una competició que organitza la conselleria i que van totes les famílies professionals que hi ha en la comunitat. I per la nostra banda d'Imatge i So competeixen en animació 3D. És el que se fa, se va fer en Fira València i anaren alumnes de tots els centres que tenen animació 3D. Crec que eren 6 o 7 centres. I durant 3 dies fan una competició per a veure qui és el millor alumne d'animació 3D de la Comunitat Valenciana. I així en totes les categories que havia competició. Després els millors van a Spain Skills, que es fa en Madrid, i que van els millors de cada comunitat autònoma a competir. I els que guanyen d'Espanya van al World Skills. Bueno, pues la competició associada és bona. Ajuda a uno a superar-se. I està bé perquè un alumne del Vélez fa, en la competició del 2022 va guanyar el campionat valencià i va tindre un plus de formació i va quedar el quart d'Espanya. Vull dir, i per a l'alumne, el que diem també, a banda de saber més o menys, és una experiència vital el fer d'anar a competir, però també a ficar-se davant d'un repte i conèixer gent d'altres llocs que treballa igual que tu i aprendre tècniques
ràpides de poder treballar per a poder fer-ho millor, també. Ah. Bueno, pues posem el punt i final. Ha estat un plaer, ens agrada de tant en tant parlar de qüestions pràctiques. Com és que imagi això, perquè sabem, però també som un mitjà de comunicació, som ràdio, Ràdio Gandia Ser, som Telesafor. De fet, així els últims becaris que tenen les seues hores de pràctiques que complir, sí. Gemma encara està amb nosaltres, Ivan ahir va dir adeu, ja fent les meves hores. La veritat és que saben lo important que és i la gent que pues, dona l'oportunitat de continuar formant-se mentre es palpen, que és allò important. I no res, gràcies per la visita i és un plaer saber que així en Gandia, bueno, en el grau de Gandia, sí, que també sí, tirem un poc a l'esperit de poble. En el districte marítim, saber que tenim un dels centres públics d'imatge i so que més cicles ofereix en tota la comunitat valenciana, en el conjunt d'aquests nou centres públics, és un plaer saber que tenim i que sou referents. Que més cicles té i que apliquem metodologies, com deia Raül, pensades en l'aprenentatge, no en la memorització. Perfecte. A permís de la resta de centres públics de la comunitat valenciana. Sense desmereixer res. Moltes gràcies, Julià i Raül, per la visita. I animem a la gent, gent jove, que s'informe d'aquests estudis d'imatge i so i que si tenen algun dubte que contacten en qualsevol dels centres públics el que estiga més propet i ahir els ja els doneu totes les dades. Gràcies. A vosaltres. Fins la pròxima. Posem el punt i final. Ja hem vist imatge i so, un assumpte que està molt lligat amb els mitjans de comunicació com siga este. La veritat és que el que dic sempre com a periodista, sense els tècnics no som res, no podríem fer. Jo ara mateixa podria estar parlant, però no arribaria ahir a les seues cases si ahir darrere no hi ha persones tècnics que fan possible esta connexió. És un plaer. Si tenen ganes de més, ja sabran trobar-nos així, en Telesafor. Skoda Jorro Import. Vehículos eléctricos. Modelos Enyaq y Enyaq Coupé. Nueva gama de vehículos SUV, Kamiq, Karoq y Kodiaq. Turismos Fabia, Scala, Octavia y Superb. Skoda al completo. Más de 120 vehículos de ocasión con garantía Daswell Auto. Chapa, pintura y mecánica multimarca. Atendemos todas las compañías de seguro. Skoda Jorro Import. Frente Dulcesol. Skoda Jorro Import ha patrocinat el magazín diari de Telesafor.